Albert, crack, com estàs? Suposo que nerviós ja. No res, donar-te molts ànims. Estic a França, no podré venir a veure't, però bueno, ja he anat veient la preparació i tot, i demà sé que ho destrossaràs. Disfruta-ho també, i res, molts ànims i molta força, vale? Vinga, bona abraçada. Adéu. Robert, després de tot aquest temps de preparació i esforç, per fi ha arribat el gran dia. Estem amb tu, crac, fins al final. Una forta abraçada, de part de la Yume, l'Àngels i el Joan. Robert, ánimo. Hola, Robert. Dia, gran dia avui, eh? Ja veuràs com... Seràs dels bons, tu. Home, ets dels bons. Home, amb el que t'has currat. I tant, i tant. Això ja ho tens fet. Ets the best. Sí, home, sí, que ets un crac. Vinga, ànimo. Vinga. Una abraçada gran. Molta sort. Vinga, corre, a nedar, a tot això que has de fer. Vinga. Adéu. Jo no puc córrer, xiquet, no et puc ajudar. Fes-ho per mi, a veure si guanyes. Bona sort. Hola, Robert. De part dels avis, desitgem que et surti tot com tu desitges. Ànimo i endavant, eh? A veure com va això. Vinga, adéu. Hola, Robert, som el Carles i l'Aurora. Em toca a mi? Sí. Ja he parlat amb la Verge de Misericòrdia i està tot arreglat. Tu tranquil. No, tranquil no. Ànim i a fer-ho possible, que segur que ho pots fer. Ànim. Robert, querido amigo, te mando mucha energía desde aquí, desde el Caribe. Hermano, ánimo, que todavía no hay prueba que se haya inventado que tú no puedas superar. Un abrazo. Hola, bro. Molts ànims, molta sort per demà, que segur que no et cal. I a muerte, a reventar-ho. Primo! Vinga, vinga, dale! Molts ànims des de Tailàndia, guapíssim. Molta força, apreta el cul i ja veuràs com les coses aniran bé, me cago en Déu, a disfrutar-ho. Petonets! Petons, guapo! Robert, guapíssim, que tinguis molta sort, campió! Amb ànims i amb música! Hola, Robert, què tassa? Que estem aquí a la botiga amb superliats. Que vagi molt bé demà, eh? Vinga, a tope, a tope! A fer-li canya, tio, molts ànims per demà. Vinga, va, que un Iron Man no és res, ànims, ànims. Si no baixes de 9 hores, no tornis ni a Barcelona ni a Reus. Va, amb aquestes cametes, apreta els peus a la natació, va. Vinga, vinga, esportíssim! Robert, eres un puto amo. No hace falta que te dé ánimos porque lo vas a hacer de putísima madre. Mucha fuerza, mucho, has hecho mucho trabajo durante todo este tiempo, así que nada, tío, disfrútalo, disfrútalo como tú te mereces. Un besito, guapo. Va, Robert, va, tío. Força, eh? Acabem parlant i el pitjor que pot passar és que t'agafi un telele, tio, i ningú se'n riurà de tu. Llavors, a tope. Ara en sèrio. Va, estem tots amb tu, vale? Passi el que passi, l'important és participar. I tot el que has fet, que això ja no ho treu ningú. Vinga, va, tio, va, joder, va! ¡Vamos! ¡Vamos! Ei, cousin, molta sort per l'Ironman. Estic seguríssima de que ho petaràs després de l'entreno que has fet. I no res, només te puc dir que força, pit i collons. Que vagi molt bé, em petonaràs. Ei, Robert, molta sort. L'Ironman no crec que la necessitis perquè estàs boig i t'has fotut una preparada brutal. I res, tio, molt de coco i a disfrutar-ho. I jo què sé, si et falten les forces i veus que no sé, algú t'adalanta i tal, tu sol pensa una cosa. Aquell segur que no és el Gonzalo. Va, tio, una abraçada i fot-hi canya. Hola, Robert, soy yo, Israel. Te grabo esta nota de audio para enviarte ánimos, toda la suerte del mundo el día de mañana en la carrera. Que sepas que detrás de ti habemos muchas personas apoyándote. Eres un crack. Jan, padre. Padre.
vuelve, cariño. Molts ànims, padrí. Ànims, padrí. Hello, fillol. T'envio tota la meva força i tota l'energia. Que vagi superbé demà. Disfruta moltíssim de l'experiència. T'has preparat un muntó i ets un puto crac. Molts ànims, fillol. Un petó. Robertet, molts ànims. Ets un crac. Tot el que et proposes, ho faràs. A ver, Robert, estás más fuerte que el vinagre, hombre. Los mejillones esos que tienes en los pies van a quedar intactos. Perfectos para la fotofinis. ¡Vamos! Robert, ¿qué pasa, tío? Bueno, hoy vais a ver el vídeo que vas a penjar. Estás una mica giñate, tío. Però com bé dius, tio, l'encaixa dels deures, doncs això no s'està fet, hombre. Això només és qüestió de d'executar. I res, tio, segur que tenia de puta mare. I molts, molts d'ànims. A tope, tio, vinga, vinga, pa'lante. Ànims, Robert. Tant de bo assoleixis el teu objectiu sub-10 que vàrem comentar ahir. Amb la teva preparació física, motivació mental, rigor en la dieta i meticulositat en general, que inclou el drop de l'escoca, que pot anar malament. Ets la més millor. Fins aviat. Ei, Robert! Molts ànims per demà, que portes molt, molt de temps preparant-ho i que ho faràs super, sobretot que aguanti el cap, perquè el cos segur que ho fa, que tu pots amb tot. Vinga, bona sort, petó. A ver, que tú puedes, hostia, que lo consigues. ¡Ánimo! ¡Vamos! ¡Vamos! Hola, Robert, jo sóc la mare. You are an Iron Man today. Per mi ja ets un Iron Man avui, perquè després de l'any que portes, nen, el que has aconseguit és de cracs. Demà és un pur tràmit, això és com un examen. Si vas preparat, demà tot anirà bé. Molts ànims, una abraçada ben forta. I demà, perfecte, perfecte. Cap ben fred i els peus que volin. Un petonàs, carinyo. Hola, Robert, sóc el Mario. Encara me'n recordo un dia a casa d'Àlvaro que em vas dir que aquests entrenaments per aquestes proves no són gens sants pel cos humà. Així que vinga, hipòcrita, a disfrutar. Has fet els deures, així que disfruta molt. Som la Marta. La Lau. Robert? Robert, molts ànims per l'Ironman, tot i que sé que t'anirà de conya, així que no et fa molta falta. I res, que m'encantaria estar allí, tot i així pensaré en tu mentre estigui fent la meva cursa d'Espartan i esperant veure't a l'acabar. Molt bones, reietó. M'alegro molt. Ha arribat el dia. Són moltes hores. Mullant-te, fiquen el colet de la bicicleta, corrent amunt i avall. T'has preparat molt i et sortirà de puta mare, perquè ets un crac. Ara, abans i sempre. Una gran abraçada, Robert. Ets el millor, tio. Fot-li canya. Vinga, ens ho dediques quan arribis. Rupert, que no, Manu. Molta força i molts ànims demà. Disfruta i jo sé que tu podràs, crac. Una abraçada des de cada que és. Ànims, ànims, ànims! Hola, guapos, només et volíem desitjar un superbon Ironman. Que sàpigues que ets un exemple tant en l'esportiu com en lo personal. Ara ja només et queda disfrutar. Una abraçada! Robert, què passa? Soc l'Uri. Des de Múnich t'envio molta força, moltes ganes. Sé que li fotràs molta canya i quan estiguis passant el muró, si tens un moment d'avorriment, pensa a les esquiades de fa 3 anys pels Alps, que segurament t'animaràs una mica i donaràs una mica més de força. Ale, xato, ànims i t'espero aquí a Múnich quan tinguis ganes. Una abraçada. Bueno, Robert, mira, això ja el tens, eh? L'únic que has de fer demà és fer una miqueta de triatló i anar a recollir la medalla, que te l'has guanyat durant tot aquest any. Vinga, molts ànims. Ei, cosí, sóc l'Òscar, et dono super, super ànims. Això sortirà rodat, ja veuràs que tot l'esforç i el sacrifici que has fet es veurà reflexat amb aquesta prova. Espero poder compartir
molts quilòmetres amb tu i molta, molta, molta força i molts ànims. Petonàs. Hola, sóc el pare. Ànim, Robert, a disfrutar. Robert, primo, vamos, gas! Ha arribat el dia, nen, ha arribat el dia. Després de moltes hores, avui toca demostrar tot aquest curro que t'has pagat. Va, molts ànims, estic segur que ho aconseguiràs. Paciència i a por ello. Una abraçada, petó. Ànim, Robert! Sóc la Pepi! Va, que tu pots! Va, ànims, ànims! Senyor, crec que tant jo com els que estàs escoltant estem igual o més nerviosos que tu, perquè demà ha sortit tot a la perfecció. Estigues tranquil, la feina ja està feta i tot sortirà sobre rodes, eh? Mai més ben dit. No pateixis, gaudeix de l'experiència i fot-li gas. Cousin, gas! Va, que t'ho has preparat molt i el resultat serà directament proporcional a l'esforç de tots aquests mesos, segur. Ja friso per veure el vídeo post-Ironman. Vamos, primo, you'll never walk alone. Ei, Robert, sóc el Sergi. Res, tio, molts ànims i molta força de part del Lucas i l'Àfrica, també. I pensa en el moment que estiguis baix de la carrera, doncs... aquella barreja que la vas superar i t'adonaràs que, no, que això no és res. Llavors, tira endavant. Vinga, tio, molta força. Som-hi. Molta força, Robert. Molts ànims, Robert. Que els esforços que fas per aconseguir els teus reptes tinguin recompensa. Un petó ben fort. Ànims. Molts ànims, Robert. I molta força. Vinga, vinga. Ànims, Robert. Força a l'Iron Man. Vinga, adéu. Robert, sobretot, sobretot, que no t'adelantin, nen. Ànim, Robert, que vagi molt bé, molta força, que se't faci molt curt. Un petó. Ànims, Robert, sóc la tieta Montse, que vagi molt superbé, segur que arribes. Ets un crac, ets un crac. Vinga, ànims, força, força, un petó. Robert, molts ànims, que tu pots, vinga. Robert, sóc el Víctor, home. Jo que confio molt en la gent de Reus, l'única cosa que puc dir és que intentis no guanyar-la. A veure si ara deprimiràs a tota la cursa. Home, vinga, ànims. Ei, Robert, avui arriba la culminació de la transició de Project Manager a Musclemen. Espero que vagi molt bé avui. Molts ànims, que no et lesionis. I que acabis amb un bíceps molt, molt fort. Una abraçada i veus alguna cervesa encara, que fa 5 mesos que vam parlar, eh? Bueno, tio, molts ànims i a tope avui. Hola, Robert, som el Javi i la Marta i et volem desitjar molta sort per demà. Portes moltes setmanes entrenant a tope? Segur que demà serà tot un èxit. Volem veure una foto teva a la meta, eh? Una forta abraçada i un petonet molt gran. Ànims! Molta sort, Robert, ànims! Robertet, ara ja hem fet els deures, ara ja toca gaudir de totes les sensacions que pot donar aquest Ironman. Ànims! Robert, soy tu fan número 1. Mi primera experiencia y la mejor corriendo fue contigo. Así que, tu mañana contigo y todos los corazones de las personas que te queremos. ¡Ánimos, campeón! Hey, Robert, una abraçada molt forta i molta sort demà, tío. ¡Vamos con todo! Molts ànims per demà, Robert. Espero que facis una supercarrera i t'estarem animant des de la distància. Espera't, que el saluda el Rai. Rai, digues, hola, Robert, ànims. Digues, hola. Bueno, el Rai també t'envia molts ànims. Adéu, una abraçada. Digues. Digues, Robert. Rubén, mano, todo lo mejor para mañana, loco. Desde el Caribe, men, con mucho cariño, luz y fuerza. Chipiquis, demà, força a les cames, il·lusió al cor i silenci a la ment, que la feina ja està feta. Un petonet enorme.